Al llarg de moltes funcions, veient el llac dels cignes com a espectador, el coreògraf Matthew Bourne es preguntava com seria si l'estol de cignes fos interpretat per homes, ja que en la versió original, amb el cos de ball de dones, el que evoca en aquells cignes més aviat és un aspecte molt concret de l'ocell, que és la seva bellesa lliscant per al llac. Però quines altres cares poden tenir els cignes? Sens dubte, el llac dels cignes és el ballet més icònic i més emblemàtic, però no va tenir pas una primera estrena gaire exitosa, més aviat va ser un fracàs. Però una cosa sí que va funcionar en aquella primera estrena a Moscou el 1877, que va ser la música de Txaikovski, que de fet és el compositor que va elevar la música per a dansa com un art en si mateix. El 1895 es va tornar a estrenar al Llac dels Cignes, però aquesta vegada era una altra producció, de fet era una estrena, amb la música de Txaikovski i amb la coreografia aquesta vegada per Marius Petipa i Lev Ivanov. Aquesta producció, de fet, és en la que es basen gairebé totes les grans companyies quan presenten el Llac dels Cignes. Però què explicava el ballet original? De fet, el ballet de Petipa i de Txaikovski narra la història d'un príncep que es diu Siegfried i una princesa que es diu Odette. Odette és segrestada per el malvat bruixot von Rothbart que li llença un malefici. Durant el dia és un cigne i a la nit pot tornar a la seva... bé, torna a la seva forma humana. Per la seva banda, Siegfried és un príncep hereu que la seva mare el vol casar. Però ell no està gaire per la labor i en comptes de fer això el que fa és escapar-se, sortir als boscos i un dia, bé, una nit, es troba Odette davant d'un llac i s'enamora d'ella. No us continuaré explicant la història perquè no em vull endinsar més, però pel que podeu veure és de fet una història que en el fons ja és molt icònica i que té grans elements per explorar-la de diferents maneres. Què és el que fan les reimaginacions i el que va fer Matthew Bourne, no? Que es tracta, de fet, en agafar una història molt coneguda i alterar-ne un element o algun aspecte per mostrar-la, no? O per explicar-la des d'una perspectiva molt diferent. De fet, moltes reimaginacions comencen amb un i si, que és el que va fer Matthew Bourne, i si els cignes fossin homes. Matthew Bourne és un narrador nat que explica històries a través de les seves coreografies. I quan treballava en el Llac dels Cignes, de fet, corrien els anys 90 a Londres, una època en la que van esclatar uns quants escàndols de la família reial britànica. I es va formar tot un circ mediàtic al voltant de tots aquests temes. Tot aquest material de premsa i tots aquests escàndols a ell li van servir com a pretext, una manera d'explorar aspectes com els de la identitat, no? Ell es preguntava davant d'aquestes situacions quin era el rol o com se sentien aquests membres de la família reial que no acabaven d'encaixar, no? O què s'esperava d'ells i com descobrien la seva identitat. Més enllà del circ mediàtic o de si eren celebritats o família reial, a Matthew Bourne el que li interessava, de fet, és el descobriment de la pròpia identitat, no? Més enllà dels rols que en són imposats. A part d'aquest context històric en el que es va coure al Llac dels Cignes de Bourne, també hi ha altres aspectes com les referències. Per Matthew Bourne és molt important, en gairebé totes les seves obres té referències al Hollywood clàssic, tant als musicals com al film noir, referències històriques, cultura popular. I en aquell Llac dels Cignes el que hi trobem, per exemple, és referència al propi Txaikovski, a la seva vida personal, que va ser una persona que al llarg de la seva vida es va haver de reprimir l'homosexualitat perquè vivia en un entorn, en una època en el que l'homosexualitat estava mal vista i no era acceptada. D'una manera semblant li va passar a Lluís II de Baviera, que també és una altra font d'inspiració per Matthew Bourne, que era conegut com el rei boig o el rei cigne perquè estava obsessionat amb els cignes.
I a part de monarques i de compositors, també hi ha algunes referències visuals en el ballet al cinema, com és el cas de Los pájaros d'Alfred Hitchcock. Hi ha alguns moments en els que utilitza alguns moments de la pel·lícula per donar unes imatges potents a la coreografia. Així que a través de referències històriques, contemporànies i visuals, el que fa Matthew Bourne és presentar-nos uns altres personatges i una altra història que està molt lligat a l'original. I quins són aquests personatges? Els cignes són el gran personatge, que com ja sabeu, interpretat per homes. Aquí el que fa ell és donar-los un aspecte completament tribal, i el que va fer mentre dissenyava, mentre coreografiava aquest ballet, va ser veure molts documentals, observar els cignes en directe, en el seu hàbitat, per veure tots aquells moviments, aquells aspectes que de vegades se'ns amaga, no?, d'un animal, i per tant tenen aquesta força molt més muscular, agressiva, perquè també és un animal que de fet és bastant protector i quan se sent amenaçat doncs ataca i pot ser molt violent, no? Però aquí també li dona una pàtina, una altra capa de fragilitat alhora que d'agressivitat, no? Sap trobar molt bé aquest equilibri. Un altre personatge important, evidentment, seria el d'Odette Odile, però aquí en comptes de veure aquest personatge doble, no?, de la princesa bona i la princesa dolenta, el que veiem és un cigne, que és el fruit de la imaginació del príncep, i un estrany, que apareix en el tercer acte enmig d'un ball que es fa a la cort. El que hi ha en comú entre aquests dos personatges és que l'interpreta el mateix intèrpret, però a part d'això el que va fer Matthew Bourne és que, de fet, el ballarí que ho interpreta no utilitza l'expressió facial. S'expressa a través de la mirada i a través del cos, però sense moure gairebé les faccions, que això li dona tot un aire una mica més animal, no? El cigne, com he dit, és fruit de la imaginació, i aquest estrany és un personatge misteriós que apareix en aquest ball, que manipula els altres, és seductor i un cínic, vaja, molt semblant a Odile. Evidentment, el príncep Siegfried, que com en l'original és un príncep somiador, que no toca massa peus a terra i que no està per la labor, per casar-se. Però aquí veiem una mica més, no?, de la psicologia de Siegfried, i el que és, en el fons, és un nen que no ha rebut, com a nen, no havia rebut massa amor de la mare, ni tampoc com a adolescent o com a jove, i que es refugia en la fantasia per no haver d'encarar-se a la realitat o un rol en el que no encaixa. I després tenim la reina. De fet, és un personatge que sí que existeix en el ballet original, però en aquest cas Matthew Bourne va voler explorar molt aquest personatge, que queda com molt entre bambalines, no?, en l'original. I el que fa és presentar-nos una dona de mitjana edat, molt atractiva, sense marit, i que coqueteja molt amb els nois més joves que ella. Una monarca molt popular, però que com a mare no dona cap efecte al seu fill ni li ha donat l'amor maternal que necessitava. I també hi ha dos personatges que li donen la vista còmica al ballet, perquè també té el seu humor, que són el secretari privat, que és el conseller de la reina, algú que fa molt bé la seva feina, però que maquina la caiguda del pobre príncep, és bastant manipulador també. I després la promesa, una noia que se suposa que s'ha de casar amb el príncep, però que no en té ni idea de com comportar-se ni de com funciona l'etiqueta de la casa reial. De fet, Matthew Bourne es va inspirar en Sarah Ferguson per aquest personatge. Bé, a part d'aquests personatges que us he presentat, destacar-vos que el més atractiu, o crec que les tres coses més atractives d'aquest ballet són l'estol de cignes masculins,
Els passos de dos entre el cigne i el príncep, veureu com encaixen dues figures masculines i com està treballat, quina altra dimensió li dona la història, i la història mateixa, com la transforma Matthew Bourne, i veureu que, almenys a mi, m'atrapa des del minut 1. A part d'això, a la playlist no només us he afegit la funció sencera del 2012 d'aquest ballet, sinó altres tastos de reimaginacions. Un pas a dos del Llac dels Cignes de Matzek i el tràiler de A Swan Lake, un Llac dels Cignes, de l'Alexander Ekman, que veureu que va sobretot sobre l'aigua. Bé, espero que gaudiu molt d'aquesta reimaginació.